És el primer dia de cursets a la piscina municipal. Els menuts són els primers en conèixer els racons de la nova piscina descoberta del complex esportiu de l'Argila. Ho fan a més aprenent. Les monitores els ensenyen els trets bàsics per saber com es nada. Tots ben atents fent els diferents exercicis que els encomanen. Estan contents, estrenen un nou espai i ho fan a més aprenent. Està molt bé, ja ens han ensenyat moltes coses i també està molt bé per a aquest temps que es comença a fer ja caloreta i així ens refresquem un poquet de pas que aprenem. Des de les 10:15 del matí fins a les 11:15 la piscina ofereix els cursets per als alumnes més joves. Vienen chiquillos de 4 o 5 años, de escolares 11 también, 8, ahí hay más variedad de edades. Són els cursets de natació que s'ofereixen des de la piscina. Els cursets es fan tant per a xiquets com per a adults. De matí, d'horari de 10:15 a 11:15 del matí, hi ha cursets tant per a bebès de 2 anys, de preescolars de 3 a 5 anys i escolar i deportiva des dels 6 fins als 15. I després dels cursets, moment del bany lliure. Comença a les 11:15 i es pot disfrutar fins a les 7:30. A més de vesprades hi ha classes d'adults d'aquallim, de 8:15 fins a les 8:30 o de 8:30 fins a les 9:15.